La novena edició dels Premis Tardor ja té finalistes. La jugadora d'hoquei patins Carla Castro, el cuiner Bernat Iglesias i l'escriptor Joaquim Rustenga opten el guardó de Persona del 2022. L'entitat de l'any sortirà del Teatre Nacional d'Altenes, el Lloc dels Colors, o l'Associació de Donants de Sang, els guanyadors d'aquestes i la resta de categories, a excepció del Premi a la Trajectòria, que ho farà la setmana vinent, es coneixeran el 19 de novembre en una gala que es dedicarà a les 7 arts. Hola i benvinguts al Set Informa. Avui també els explicarem que s'obre el remodelat Gual de Sant Cristòfol, però les obres encara no han acabat. Les pròximes setmanes es millorarà l'entorn. Arriben d'Alemanya els 9 alumnes de l'Institut que després de 2 anys de Covid han tornat a una assemblea simulada de les Nacions Unides. L'experiència novament immillorable. El primer joc del calamar aplega un centenar de jugadors. L'ambientació i la preparació de l'esdeveniment aconsegueix una nota molt alta. I en la informació esportiva, la família Rodés es proclama campiona de la Copa Derbi Variant en categoria elit. La nissaga Santa Eulalianca necessitava guanyar l'última cursa de la temporada per ser vencedora i va fer els deures. Els Premis Tardor ja tenen nominat. Comencem amb la notícia de portada. Falten només 12 dies pels Premis Tardor i, a excepció del guardó a la Trajectòria, s'acaben de proclamar els 3 nominats de cadascuna de les 6 categories. Les candidatures de Persona de l'Any combinen joventut i veterania, esport, gastronomia i cultura amb Carla Castro, Bernat Iglesias i Joaquim Rustenga. El de l'entitat del 2022 aspira a coronar el TNT, guanyador fa 9 anys, el Joc dels Colors o l'Associació de Donants de Sang, finalista l'any passat, en categoria social. La resta de nominacions són aquestes. Ja tenen nominats la jugadora d'hoquei Carla Castro, el jove cuiner Bernat Iglesias i l'escriptor Joaquim Rustenga opten a convertir-se en la Persona de l'Any. Castro per la victòria a l'Eurogirl Sub-17 disputada a Suïssa, on va ser màxima golejadora amb el seu club, el Cerdanyola del Vallès. Iglesias per haver estat escollit millor cuiner jove de Catalunya i Rustenga, finalista el 2018 en l'antiga categoria de personatge de la cultura per la publicació de la novel·la La comtessa russa. El premi de la millor entitat de l'any es dirimirà entre el Joc dels Colors, finalista el 2013 com a entitat cultural, el Teatre Nacional d'Altenes i l'Associació de Donants de Sang. El Joc dels Colors per a la reactivació de la competició després de l'aturada de la Covid. El TNT, guanyador el 2013 en la primera edició dels Tardor i finalista el 2018 en l'antiga categoria d'entitat cultural per l'obra Mares i la participació en la Festa del Pagès, el sopar literari i l'acte a favor de les persones refugiades. I l'Associació de Donants de Sang pel rècord de puncions d'aquest any i per la Marató de Festa Major. El certamen impulsat per l'Ajuntament, Ronçana Comerç Actiu i Canal 7 tornarà a distingir en la seva novena edició les persones, entitats i empreses que hagin destacat per la seva activitat durant el 2022. La novetat d'enguany és que el Premi Social que s'entrega per segona vegada serà un homenatge a totes les persones del poble que han participat activament en l'ajuda i acollida de persones migrants de la guerra d'Ucraïna. En categoria esportiva, els nominats són la futbolista Abril Serrano, guanyadora de l'any passat d'aquest premi, la jugadora d'hoquei Carla Castro, que repeteix la nominació de Persona de l'Any, i la corredora de canicross Lari Marriera, que ja va ser finalista el 2016 en l'antiga categoria de personatge de l'esport. Mentrestant, el Premi Cultural sortirà de la cantant Ariadna Rulló i del seu alter ego Joana d'Arc, del pianista Alexis Pérez i de la colla de Diables La Sella. Els finalistes de la categoria d'emprenedoria són Laboratorios Neftis, l'entrenadora del Club Dona Ran, Txell Cabrera, i per la creadora de Curucurum, Gemma Matute. Les nominacions dels Premis Tardor surten de la deliberació d'un jurat, que cada any és diferent. Hi ha 3 membres, 3 de Ronçana Comerç Actiu, 3 de Canal 7 i 3 més amb treballadors de l'Ajuntament. El Consell es va reunir dijous i va escollir els finalistes de cada categoria i el Premi d'Honor, que es coneixerà dilluns vinent. Els candidats als 6 guardons de Cultura, Esport, Social, Emprenedoria, Persona i Entitat de l'Any s'escullen en aquesta reunió a partir de les propostes que fa la pròpia organització i de les votacions presencials de Ronçana Comerç Actiu i les virtuals a través de la web de Canal 7 que ha fet la ciutadania durant la segona meitat d'octubre. I ja es coneix el menú, els nominats i també qui serà la conductora de la nit dels Tardor. Enguany s'ha escollit la mestra de música, també cantant, Vanessa Polgarín. Polgarín és una de les cares conegudes d'aquest esdeveniment. L'any passat ja va encarnar un dels papers de la innovadora gala que el cineasta Enric Vilageliu
va dedicar al medi ambient i a la sostenibilitat. En anteriors edicions, com també en la passada, Vanessa Pulgarín ja ha pujat a l'escenari com a intèrpret. Aquest any, com avançàvem, fa una setmana els Premis Tardor s'emmarquen a la Nit de les Arts. Canviem de tema, l'Ajuntament ha tornat a posar en marxa el servei de mobilitat per la gent gran, suspès arran de l'impacte de la Covid. Dijous, el primer dia, vam acompanyar la ruta una estona. És quan van pujar-hi els 4 passatgers del dia. Aquests 4 avis són els primers passatgers del reestrenat servei de mobilitat per a la gent gran, un transport gratuït que la Regidoria de Mobilitat ha recuperat després de 2 anys llargs de pandèmia. Dijous, en el viatge inaugural, la Palmira, la Carmen, l'Amparo i el Mónico van anar des de la Campiña fins al Rieral per atendre diverses necessitats. Yo soy nueva aquí, llevo 6, desde diciembre estamos ahí viviendo y es la primera vez que lo cojo, no lo sé. He solicitado para que me traigan otros que dicen que hay, pero me han dicho que no. Entonces, como este la han puesto hoy, hoy la he aprovechado porque tenía que venir a hacerme una analítica. Pero bien, si sigue así, pues bien, porque yo tengo mis hijos, pero trabajan, estoy sola toda la mañana. Pues me encanta porque ya lo teníamos antes, pero ahora me ha dado mucha alegría recuperarlo porque no hace falta. Porque los sábados viene uno, también otro, así, y nos subimos, pero venimos cargadas. Y pues mejor así, un poco hoy y otro poco mañana, como digo yo. Desde que lo pusieron la primera vez, que nos ha ido estupendo, martes, jueves, aunque sea para tomar un café con leche. En la Campiña no tenemos nada y hay que utilizarlo. Y ahora, estupendo, deseando que lo pusieran. Ahora, pues, nos ha venido esto muy bien y vendremos cada día que venga el coche a la farmacia o a comprar el condi. El servei funciona els dimarts i els dijous des del matí fins al migdia. El transport es fa amb un vehicle de Pindep i se n'encarrega una xòfera de la cooperativa. Pensàvem que no pujaria ningú, perquè clar, la gent gran pues, per les informacions li costa d'arribar, i la veritat que han pujat tres senyores i un senyor, i bueno, la veritat que molt bé, molt macos, li s'ha agradat molt, i bueno, ja han quedat que sí, la setmana que ve, que quedem, que tal, que no sé què, quina hora, quina... Fins que Sanitat ni Salut no diguin al contrari, el servei de mobilitat per a la gent gran torna encara amb una mesura anticovid. La mascareta és obligatòria per a xòfera i passatgers. La remodelació del Gual de Sant Cristòfol ja està acabada. De fet, s'hi pot passar i està preparat, segons Medi Ambient, per si el nivell del Tenes creix. Però les obres encara no han acabat. L'Ajuntament té intenció d'aplicar algunes millores a l'entorn sense cost addicional. La remodelació del Gual de Sant Cristòfol està a l'espera d'unes millores per donar per acabada definitivament l'obra. Amb tot, ja s'hi pot transitar i, segons l'Ajuntament, està preparat per suportar vingudes d'aigua. Els retocs que manquen i que el projecte inicial no prevenia són 3. Revegetar 2 talussos amb bioenginyeria, reparar l'accés al Gual des del carrer Tenes i adequar el camí de terra que enllaça la zona amb el camí antic de Granollers. Les millores s'han pogut incloure dins de la subvenció que havia atorgat la Generalitat a través del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya. Del projecte inicial que es va licitar, era un projecte que era antic, era del 2011, i llavors hi havia alguns amidaments extres en el projecte i per tant el pressupost que es va demanar al PUOSC va ser un pressupost segons projecte. Entre la baixa de la licitació i després que hi havia extres d'amidaments i d'alguna cosa que s'ha decidit canviar i no s'ha fet, ens deixa aquest marge per poder encabir aquestes millores que hem considerat importants per l'entorn i també per emergències, sense haver d'afegir absolutament res per part de l'Ajuntament a nivell econòmic. L'empresa que s'ha encarregat de la remodelació del Gual durà a terme aquestes millores en les pròximes setmanes perquè l'obra estigui definitivament acabada a principis de desembre. Tot plegat mentre la Font de Sant Cristòfol, una de les més concorregudes de Santa Eulàlia, divendres no rajava. En canvi, aquests raigs d'aigua molt a prop dels brocs anava a parar al Tenes. Aquest migdia, aquest dissabte al migdia, s'inaugurarà la plaça 11 de setembre. L'acte arrencarà a les 12 i inclourà un vermut musical amb els grups de Cara a la Paret i Distòpia. L'Ajuntament ha explicat que a partir d'ara aquest ha de ser un espai versàtil i multifuncional. Els 1.500 metres quadrats i els més de 400 del tram adjacent del carrer Mare de Déu de la Salut s'ha de convertir, segons el consistori, en un lloc significatiu i un punt de trobada pels veïns.
Bones dades d'atur registral a l'octubre, les millors des del juliol a finals d'octubre i segons dades que ha fet públic l'Observatori Centre d'Estudis del Consell Comarcal, a Santa Eulàlia hi havia 313 persones sense feina, no menys que al setembre, el que significa un descens de més del 7% respecte al setembre. En xifres interanuals, el descens encara és més acusat i ha superat els 11 punts. La davallada d'atur registral entre l'octubre de l'any passat i aquest és de 40 persones. Amb aquestes dades, la taxa d'atur cau per sota la barrera dels 10 punts i queden al 9,73%. A l'espera de si el novembre i el desembre, tal com va passar l'any passat, els elevats nivells d'atur continuen amb la tendència d'aquest octubre. El porxo que havia de comunicar el nou horari de l'Institut amb l'edifici principal s'ha quedat a menys de la meitat, segons han explicat fonts de la Mancomunitat, que és qui ha gestionat l'ampliació. Una de les modificacions que es va introduir al projecte inicial va ser que, per motius pressupostaris, el porxo només comunicaria el nou pavelló de classes amb el de batxillerat. Fins que el traspàs patrimonial no estigui completat, la Generalitat no retornarà els 410.000 euros que ha avançat la Vall del Tenes. I encara a l'Institut, el grup de primer i segon de batxillerat, que a finals d'octubre va recuperar la participació post-Covid en assemblees simulades de l'ONU, ha repassat la seva experiència per les càmeres del 7 Informa. Van ser 7 dies compartits a Alemanya, per primera vegada acollits en famílies i, com de costum, al costat d'estudiants d'arreu del món, negociant en comitès ficticis de les Nacions Unides i debatent en llengua anglesa. El grup de 9 alumnes de l'Institut que va participar a l'Assemblea Simulada de les Nacions Unides al Goldberg Gymnasium de Sildenfinger, a Alemanya, ja ha tornat. I ho ha fet, com acostuma a passar sempre, amb molt bones sensacions, per haver debatut com si fossin diplomàtics de l'ONU i per fer-ho en llengua anglesa. Judith Rodríguez es va convertir en una de les best first-timers de l'esdeveniment. És el primer cop que anem a fer un munt d'aquesta magnitud, és a dir, internacional, amb aquesta escola, amb aquest grup. I llavors el que va passar és que em vaig esforçar molt durant tots els comitès, durant tots els debats, i al final de tot, a la closing ceremony, van anomenar els best first timers i jo vaig ser escollida pel meu comitè. Un altre estudiant, Maria Alfonso, va ser una de les veus més escoltades en el seu comitè, el del canvi climàtic. Les seves aportacions van ser decisives i va ser anomenada Mensumider. Bàsicament el que vaig fer jo és anar a llegir a la General Assembly, que es va fer l'últim dia ja per tancar tota la cerimònia del MUNOC, i vaig sortir a representar tots els països del comitè llegint totes les solucions per combatre la contaminació als oceans. I l'experiència ha anat realment molt bé, molt positiva, al nivell del que eren els diferents comitès i les delegacions que venien d'altres països, el nivell era força elevat, però també s'ha de dir que els nostres estudiants han fet un gran paper, han fet una gran feina, han estat capaços de debatre i d'exposar els seus punts de vista en cadascun dels comitès i des del professorat que vam estar presents, tant jo mateix com en Xavi Giné, la valoració és molt bona. Aquest any i per primera vegada des del 2009 els alumnes de l'Institut es van allotjar en cases de famílies al mateix centre on es feia l'assemblea. Un altre aspecte que també suma. Amb aquesta família hem pogut millorar molt més l'experiència. En el meu cas, la meva família, que també participava, el meu partner participava també en aquest projecte, va fer aquest viatge una experiència molt més inolvidable i m'ha fet sentir acollir com si fos la meva segona casa. L'Institut treballa per portar aquest mateix curs, però de cara a l'any vinent, un altre grup d'alumnes de batxillerat al MUN de Romania. La Vall del Tenes ja hi havia viatjat abans de la pandèmia. Uns que arriben i uns altres que han marxat. La delegació d'alumnes de l'Svendborg Gymnasium de Dinamarca ha retornat al seu país després de passar 7 dies convivint amb estudiants de batxillerat de l'Institut en un intercanvi en llengua anglesa i castellà. El primer sense adaptacions per protocols Covid. A més de visitar Catalunya i conèixer els costums, els alumnes danesos han dut a terme altres activitats. I aquesta n'és una, un taller de cuina al camí de la Rovira, que no per aprendre a fer truita de patata i ceba. Hemos hecho tortilla con mi compañeros. Mis estudiantes quieren estudiar o estudian castellano en Dinamarca y por eso
cuando estén en este instituto hablan castellano, pero también aprenden que esta región de España es una región totalmente bilingüe y que hablan el catalán con la familia. Normalment acostumem a parlar dels danys que els ports senglars provoquen al sector primari, als conreus o a la carretera, quan causen accidents de trànsit. Però atenció a les imatges que els estem mostrant. Uns senglars, se'n desconeix quants, van entrar en aquesta casa i van malmetre la gespa que envolta l'immoble. Els danys són ben evidents. Els ports van furgar i furgar, van deixar la seva empremta i no és la primera vegada que hi entren. Des de principi de temporada, la colla del senglar de Santa Eulàlia i Caldes ha fet 3 batudes per continuar combatent una plaga que no s'atura. Aquest novembre està prevista que n'hi hagi una altra i al setembre i al desembre una cinquena. Pràcticament el mateix grup de joves que fa uns anys va impulsar 3 santacazombis nocturnes pels carrers de Santa Eulàlia es va plantejar de nou un repte, l'organització d'un joc del calamar ambientat en la sèrie de Netflix però allunyat de violències i adaptat a jocs tradicionals catalans. El fruit es va recollir diumenge amb gairebé 100 jugadors, tot plegat en una fàbrica que transportava els participants a l'atmosfera que s'ha pogut veure a la petita pantalla. Cuidada i treballada posada en escena en el primer joc del calamar. L'organització, un grup de joves de Santa Eulàlia que va obtenir finançament en els pressupostos participatius de l'any passat, va fer jugar, però sobretot va fer viure una experiència única a Catalunya als 90 jugadors que es van citar i a la fàbrica. En total, 6 proves vinculades a jocs tradicionals catalans per obtenir 2 guanyadors. La primera prova va consistir en una cursa de sacs seguint el so de l'1-2-3 picaparet. La segona, intentar separar el dibuix d'una galeta sense trencar-la, o la cinquena relacionada amb el joc de bales. Unes situacions ben diferents a la sèrie de Netflix, però amb una ambientació preparada al mil·límetre. Doncs està anant bastant bé, ja la gent s'ho està passant bé, crec que hem muntat moltes decoracions i moltes coses perquè la gent es fiqui dins del joc, i bueno, o sigui, per ara tot ens està quadrant, tots els temps estan quadrant i les proves estan desenvolupant bé, sense violència, sense cap tipus de merder ni res, tothom s'està comportant molt bé i crec que ho estan gaudint molt, o sigui que bé, molt bé. La Mariona i l'Isaac van aconseguir superar totes les proves matinals, però van caure eliminats a la primera de la tarda, la de les bales. A mi m'ha agradat molt, la veritat, està superben ambientat, et posa molt en el paper i les proves estan molt logrades, la veritat, estic supercontenta. Repetiré, Jo igual, m'ha encantat l'experiència, ha sigut bastant divertit, encara que haguem guanyat ha estat una experiència divertida i sí. Jo també repetiré l'any que ve, si es fa. L'organització ha deixat en interrogant la celebració d'un segon joc del calamar. El vencedor de l'esdeveniment va ser Enric Comàs, l'últim supervivent que va superar amb èxit les 6 proves. Se'n va endur 400 euros, però no va ser l'únic. Manuel Agudó va guanyar el premi dels eliminats, 100 euros que es donaven als participants que es quedaven pel camí i que encertaven qui seria el millor jugador d'aquest curiós joc que va obviar la violència de la sèrie i va fer passar un bon dia. L'Associació de Veïns de la Primavera va anunciar a finals de setmana que suspenia la celebració del que havia de ser el quart túnel del terror. Els motius, segons han confirmat el 7 informe, la manca de gent i la incidència de la Covid. Durant la celebració de la Castanyada i la nit de Halloween ja van faltar mans. L'organització d'aquest esdeveniment haurà d'esperar l'any vinent, expliquen des de l'Associació de Veïns. I el Correllengua, aleshores sota la coordinació a casa nostra del desaparegut Casal Popular L'Arrencada, no arribava a Santa Eulàlia des del 2009. Enguany, amb 2 anys de Covid entremig, el CDR local i l'empenta ronsanenca per l'autodeterminació han tornat a portar-lo per difondre l'ús del català, que, com s'ha publicat aquesta darrera setmana, es troba en clar retrocés. El Correllengua, que impulsa la coordinadora de l'Associació per la Llengua Catalana, va tornar a Santa Eulàlia després d'11 anys d'absència. Els últims 2 a causa de la Covid. Una 50ena de persones va passar pel Rieral en aquesta trobada festiva que des de fa gairebé 3 dècades treballa per promoure la cultura popular de les terres de parla catalana, però sobretot per difondre i cohesionar l'ús del català. Una llengua que, segons els experts, es troba en retrocés i que perd un llençol a cada bugada. Un grup de joves on potser hi ha 4 o 5 nanos que parlen català i un pare que parla en castellà, o un, l'ús habitual, o sigui, la llengua que fan servir habitualment és el castellà, o sigui, el català
s'arracona perquè la llengua, que el parlem ens arronsem i no ho hem de fer, hem de parlar sempre en català a tothom, aquí tothom ens entén, parlen en castellà o no, vull dir que hem de mantenir la llengua sí o sí, i jo crec que és un moment en què ho hem de fer i hem de ser activistes de la llengua. Tots estem disposats a parlar la llengua que calgui si no ens entenen, però tenim, jo crec, un mal ús en aquest sentit. Jo crec que això ho hem de corregir. Pensa que, segons les dades, 8 de cada 10 catalans, quan ens dirigim a una persona que no coneixem, ens dirigim en castellà. Tot això fa que estem perdent molts parlants en molt poc temps, i això és una alarma social que crec que hem de corregir. El CDR de Santa Eulàlia i l'empenta ronsanenca per a l'autodeterminació en col·laboració amb l'Ajuntament van recuperar el pas del Correllengua, que aquest any es dedica a l'escriptor Joan Fuster. L'exprofessor de l'Institut, Quim Sabé, va llegir el manifest de la jornada. El grup Espriu va posar la música en la recuperació d'aquest esdeveniment i els gegants de Santa Eulàlia les seves danses. Més coses, el grup de Santa Eulàlia Distòpia, en parlàvem fa un moment, ha obtingut el tercer premi del segon concurs de música jove de Vigues i Riells del Fai. Biel Cuesta, Pau Pulido, Joel Asensio i Quim Polanco es van endur un contracte de 150 euros per a algun esdeveniment que organitzi el consistori. La tècnica, la posada en escena, l'originalitat, la qualitat dels temes i la connexió amb el públic van ser els criteris del jurat. El guanyador del concurs va ser Ícaro Band i el segon premi se'l van portar la solista Lídia Guinó. El certamen es va celebrar el 22 d'octubre al Teatre Auditori Polivalent de Vigues. La Llar d'Avi Santa Eulàlia va celebrar dijous el centenari d'una de les seves residents en el primer acte públic i obert després de l'impacte de la Covid. L'homenatjada va ser Antònia Serena, que va estar acompanyada de familiars i per la quarantena de residents i usuaris del centre de dia. L'Antònia va rebre aquest quadre dels responsables de l'equipament i es va mostrar molt agraïda. Després, l'Ajuntament va fer-li entrega d'un ram de flors i la jornada, que es va fer al pati de la Llar d'Avis, va acabar amb el pastís d'aniversari. El grup local de música marinera Nous Indrets va posar la música al centenari de l'Antònia. Obrim la carpeta esportiva d'avui parlant de motor. L'equip Tot Jardineria J. Costa, format per Jordi Rodés i els seus dos fills Jordi i Genís, es van proclamar vencedors de la Copa Derby Variant 2022 en la categoria Elite. Els santaeulalians van arribar a l'última prova del campionat a Vigues en segona posició, a tan sols 2 punts del liderat. La família Rodés necessitava el triomf per guanyar el títol i així va ser. La moto va respondre a la perfecció i des de l'inici es van mantenir ferms al capdavant de la cursa. En canvi, el primer equip del club esportiu, parlem de futbol, va veure com dissabte el Llinars estroncava la seva ratxa de victòries. Els visitants van imposar-se per 0-3 en un partit on van aprofitar molt bé les seves oportunitats. Els verdinegres, per la seva banda, van tenir ocasions per no deixar el marcador a 0, però no van estar encertats de cara a porteria. Malgrat la derrota, els de Ferran García són 14ens amb un petit coixí sobre les posicions de descens. El Llinars va acabar amb la ratxa de 2 victòries consecutives del primer equip del Santa Eulàlia després d'imposar-se per 0-3 al Municipal d'Esports. Un inici elèctric amb un Oriol Villegas molt profund per banda esquerra va estar a punt de sorprendre el conjunt visitant, però Eric Santander va salvar els mobles amb una intervenció damunt la línia de gol. A la següent jugada, Canya va aprofitar una pilotada lateral per posar el peu i desviar la trajectòria de l'esfèrica, però el seu xut va topar amb el pal. Quan millor estaven els verd i negres, el Llinars va aprofitar per castigar-los amb la primera ocasió que van tenir. Martín Inou, amb 2 tocs, es va cargolar i va col·locar el seu xut al peu contrari de Max Vidal. Minut 16 i els visitants s'avançaven al marcador. El Santa Eulàlia no es va arronsar i Daniel Fernández no va trobar destinatari per la seva centrada. En canvi, a l'àrea contrària i 4 minuts més tard, Flayer Càmara pescaria el refús del porter local per encaltar amb cama esquerra el 0-2. Un gol que encenia els ànims de l'afició visitant i congelava els de la banqueta verd i negra. A la represa, els de Ferran García van buscar el gol en més d'una ocasió. Per les botes de Canya va passar la primera que va marxar lleugerament desviada i la segona, després d'una rematada de cap, que tampoc va trobar porteria. El Llinars, més replegat a la segona meitat, va gaudir d'alguna ocasió al contraatac i atacant els espais. Flayer Càmara va assistir a Martín Inou al minut 80, però el davanter visitant va enviar el seu xut per sobre del travesser. A les acaballes del partit, Álvaro Rubio, que havia entrat a la segona part substituint a Oriol Villegas, va reclamar penal en aquesta acció, però l'àrbitre no va veure res punible. El Llinars arrodoniria el marcador, el descompte i de córner,
Mustafà El Bouchiki aprofitaria la pentinada per rematar el segon pal sense oposició i signar el definitiu 0-3. Malgrat la derrota, Ferran García va destacar l'actuació dels seus jugadors. Ells ja no renuncien a jugar perquè amb 0-2, si ja no ho fan amb 0-0, imagina't amb 0-2, però bueno, és el seu joc, a cap i a la fi, ells saben el que són forts, nosaltres ho sabíem, hem intentat contrarrestar-ho, no hem pogut, i nosaltres hem tingut moltes ocasions i no les hem materialitzat. Cap pero del meu equip, jo crec que ha sortit molt bé, vull dir, ja els he dit a la mitja part i els he tornat a dir, vull dir, no hi ha cap pero a dir-los a ningú, i crec que aquest és el camí. Un resultat que deixa els verd i negres en 14a posició. El proper compromís del Santa Eulàlia serà dissabte que ve a 4:45 de la tarda a casa del Montmeló, Unió Esportiva. En ciclisme de BTT, Marc Dantí Bonet ha arrencat una nova temporada amb el Jofré Vic ETB. El jove santaeulalianc ja ha disputat dues curses de ciclocross i ho ha fet corroborant les bones sensacions de l'any passat, on pràcticament va guanyar totes les competicions que va disputar. Enguany, a les Franqueses es va alçar amb la victòria i a la Garriga va tornar a repetir el mateix resultat. Ahir, a Sant Quirze del Vallès, en Marc va aconseguir la segona posició, tot plegat en categoria Alaví de segon any. I acabem parlant de bàsquet. El mini 2011 de l'associació Bàsquet Ronsana va perdre per 48-68 contra el club bàsquet La Garriga. Els verd i negres van anar sempre a remolc del líder de la categoria, que va prémer l'accelerador a la segona meitat per aconseguir una diferència de 20 punts. Des d'aquesta temporada, la banqueta santaeulalianca gaudeix de noves entrenadores, Carla Riquelme i Meritxell Rovira. El mini 2011 de l'associació Bàsquet Ronsana no va poder sumar els dos punts a casa contra el líder de la categoria, el club bàsquet La Garriga. Els visitants, que arribaven imbatuts al pavelló, van anar de menys a més. Els primers quarts van ser força igualats, però per poca diferència en el marcador, sempre van caure del bàndol dels garriguencs. El verd i negre Kenai Ribas va ser el màxim anotador per part dels locals. El seu encert des de sota la cistella va permetre al mini arribar viu i amb possibilitats de remuntar de la segona meitat. Però a la represa, dos períodes demolidors en atacs dels visitants els hi van complicar les garrofes als santaeulaliencs. En l'últim quart, els verd i negres van aconseguir un parcial de 8-13 per instal·lar al marcador el definitiu 48-68. Després de 5 jornades, el mini 2011 se situa a mitja taula amb un balanç de 3 victòries i 2 derrotes. Tot plegat en la primera temporada a les banquetes de les entrenadores Carla Riquelme i Meritxell Rovira. Per ser la meva primera vegada a banqueta com a entrenadora, ho estic portant bastant bé. Pensava que em costaria molt més, però ho porto bastant. La Carla jo crec que també, que ens està aneant. Anem les dues com podem i ja està. I l'equip pues, porta 2 anys jugant, però el veiem que està evolucionant d'una manera enorme per portar tan poc temps junts. El proper compromís dels verd i negres serà dissabte a 6:15 de la tarda al pavelló contra el club bàsquet Roda Mixta, que arriba a la cita en última posició i sense haver sumat cap victòria en 5 partits. Temps pel temps amb les dades meteorològiques de l'Observatori de Can Burgès al Rieral i també amb la previsió que ens fa el Servei Meteorològic de Catalunya. Comencem amb les temperatures, amb els registres d'aquesta darrera setmana. Avui el sol ha sortit a 8:15 del matí i s'ha post a 6:15 de la tarda. Pel que fa a la pluja, ja ho veuen, 0 litres per metre quadrat. Els pagesos van mirant el cel, però no hi ha manera que plogui. A l'octubre, per exemple, només es van recollir 7 litres per metre quadrat. I aquí tenen la ràfega màxima de vent, aquests més de 35 km per hora que es van registrar divendres. I pel que fa, com els dèiem, a temperatures. Temperatures molt contrastades. Comença a fer fred, però encara fa calor amb aquest clima que estem vivint aquests últims anys. Aquí ho tenen, aquesta mitjana de 14,4 graus. La màxima, diumenge, 24,5 primaverals graus. I aquí ho tenen, el mateix diumenge, la temperatura més freda de la setmana, gairebé a pocs graus del zero, aquests 3,3 graus amb aquesta oscil·lació tèrmica tan contrastada. I el que els explicàvem, la previsió meteorològica que ens ofereix el Servei Meteorològic de Catalunya. Dies de sol i núvol, amb màximes i mínimes, màximes de 5 graus aquí ho tenen, que quedaran amb 12 i amb 11 dimecres i dijous, i màximes que demà encara seran fredes o relativament suaus, aquests 16 graus, però que dimecres pujarà fins als 23 graus i dijous serà de 20. Repassat el temps, és hora de recordar què passava a Santa Eulàlia fa 5 anys. Avui, la quarta motorada del Motoclub Ronsana.
Nou èxit en la quarta edició de la trobada de motos el passat diumenge a Santa Eulàlia de Ronçana. Més d'un centenar de motos de tot tipus van recórrer els diferents barris del poble en l'esdeveniment organitzat pel Motoclub Ronçana. A les 9 del matí es donaven cita a la plaça 11 de setembre per iniciar la marxa i visitar diferents punts del poble. A les 11 s'aturaven a Sant Simple per fer una botifarrada i omplir la panxa per tornar a la plaça 11 de setembre, on els esperava un dinar organitzat pel restaurant La Bimba. Abans, però, el motorista Narcís Roca, expert en trucs i acrobàcies sobre la moto, va dur a terme una exhibició per a tots els assistents. Bueno, doncs mira, aquesta és la quarta motorada que fem al Motoclub Ronçana. Ha anat molt bé. En principi som uns 110 inscrits i la volta s'ha fet pues, de Santa Eulàlia, hem sortit d'aquí a la zona de La Bimba, hem anat cap a Sant Simple, s'ha fet una botifarrada i ara hi ha l'exhibició, bueno, hem seguit fent la volta per Santa Eulàlia, per totes les organitzacions més o menys, i ara doncs, hi ha l'exhibició del Narcís Roca. Després de quan s'acabi el Narcís Roca hi ha una paella popular. Aquí a Santa Eulàlia hi ha molta arrel amb això, hi ha molta gent aficionada a les motos i doncs s'ha d'aprofitar aquestes ocasions. Després de quatre edicions, la trobada de motos ja es consolida a la comarca i aconsegueix sumar, any rere any, més adeptes dels vehicles de dues rodes. Amb aquest record arribem al darrer minut de l'informatiu, moment que aprofitem per recordar en el sumari les notícies més destacades dels darrers 30 minuts. Han estat aquestes. Ja es coneixen els finalistes dels novens Premis Tardor. La jugadora d'hoquei Carla Castro, el cuiner Bernat Iglesias i l'escriptor Joaquim Rostenga opten el guardó de Persona del 2022. L'entitat de l'any es dirimirà entre el Teatre Nacional d'Altenes, el Joc dels Colors i l'Associació de Donants de Sang. Els guanyadors d'aquestes i les altres quatre categories es coneixeran el 19 de novembre en una gala que es dedicarà a les 7 arts. S'obre el remodelat Gual de Sant Cristòfol, però les obres encara no han acabat. Les pròximes setmanes es millorarà l'entorn. El primer joc del calamar aplega un centenar de jugadors. L'ambientació i la preparació de l'esdeveniment aconsegueix una nota molt alta. La família Rodés es proclama campiona de la Copa Derbi Variant en categoria Elit. La nissaga santaolalenca necessitava guanyar l'última cursa de la temporada per ser vencedora i va fer els deures. Doncs fins aquí arriba el 7 Informa d'avui. Ara els deixem amb el primer lliurament de la segona temporada del concurs 7 segons, que es va estrenar dijous. Nosaltres ens actualitzarem dilluns a la mateixa hora. Però recordin que poden recuperar diàriament la programació de Canal 7 a través d'aquesta sintonia, de les xarxes socials o a través del nou web de Canal 7 a les 3w.canal7.cat. Gràcies un dilluns més per la seva atenció i que tinguin una bona setmana. Adéu-siau.